Bé, en primer lloc, volem reiterar el suport que ahir ja vam expressar públicament i a peu de carrer al president Quim Torra pel judici del que està sent objecte i víctima al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I tal com vam dir ahir, aquest judici no és només un judici al president de la Generalitat, sinó que també és un judici contra els drets fonamentals, contra els drets civils i polítics, i fonamentalment, en aquest cas, contra el dret a la llibertat d'expressió. Quan es judicialitza l'actuació del president Torra, s'està jutjant i s'està coartant la llibertat d'expressió de tot un poble, de tot un país i de tota una societat. Per tant, avui, des d'aquí, des d'aquest faristol, volem reiterar la solidaritat i el suport al president Quim Torra i la nostra oposició i rebuig d'aquest judici polític i reiterar que, òbviament, quan una llei és injusta, és un deure polític i moral desobeir-la. Quan una ordre del poder és injusta, és un deure polític i moral desobeir-lo, perquè aquesta és la condició necessària i imprescindible perquè les llibertats, els drets i la democràcia avancin aquí, a tot arreu i en qualsevol moment de la història. Bé, en segon lloc, volem fer-vos avinent que la CUP Crida Constituent ha presentat, ahir es va registrar al registre del Parlament de Catalunya, ha registrat una esmena d'addició a la proposta de resolució conjunta que en el seu moment es va registrar per part de la CUP, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Com sabeu, la famosa proposta de resolució que ha de formar part de la resposta institucional a la sentència. Com sabeu també, el Tribunal Constitucional n'ha anul·lat una part, n'ha anul·lat el punt 11, i com a CUP Crida Constituent i en resposta també a aquesta anul·lació i dintre encara del període d'esmenes i preveient, tal com efectivament s'ha produït, que avui la Junta de Portaveus n'aprovaria que aquesta proposta de resolució sigui tractada en el proper ple, vam registrar efectivament aquesta esmena d'addició i és una esmena que el que pretén és aprofundir, precisament incidir en el problema fonamental que planteja el Tribunal Constitucional en el moment en què anul·la aquest punt 11 d'aquesta proposta de resolució. El Tribunal Constitucional torna a reblar el clau atemptant contra la llibertat d'expressió, contra la llibertat ideològica i contra la llibertat de participació política, limitant i coartant una vegada més els drets civils i polítics, no només de les persones electes, sinó dels seus electors i electores, impedint que en aquest Parlament es pugui parlar lliurement de qualsevol temàtica política. Per tant, aprofundint precisament en aquest aspecte, l'esmena que ha presentat la CUP Crida Constituent rebutja la suspensió parcial acordada pel Tribunal Constitucional el 5 de novembre de 2019 relativa a l'incís de l'apartat 11 que constava en la proposta de resolució. I en aquest sentit, citem literalment aquell apartat, l'apartat 11, que el Tribunal Constitucional pretén anul·lar i apartar del lliure debat parlamentari. Com recordareu, aquell punt 11 deia que el Parlament considera que davant les coaccions dels poders de l'Estat per intentar limitar els temes de debat al Parlament de Catalunya, no hi ha cap més opció que defensar el dret a la representació política i a la llibertat d'expressió de tots els diputats i diputades sense fissures, perquè si la censura entra al Parlament de Catalunya es desvirtua el sentit de la institució. Per això reitera i reiterarà tants cops com vulguin els diputats i diputades la reprovació de la monarquia, la defensa del dret a l'autodeterminació i la reivindicació de la sobirania del poble de Catalunya per a decidir el seu futur polític. Aquest és l'apartat que el Tribunal aparta del debat. I nosaltres, en aquesta esmena d'addició a la proposta de resolució, com deia, literalment diem en el text de l'esmena, rebutja la suspensió parcial acordada pel Tribunal Constitucional, etc. Bé, el període d'esmenes encara està obert, com tots i totes vostès saben, fins a demà passat, dia 21. Nosaltres hem volgut
anticipar-nos i avançar-nos en la previsió que, efectivament, tal com ha estat, doncs avui la Junta de Portaveus aprovi que aquesta proposta de resolució es veurà, es debatrà i es votarà en el proper ple del Parlament. Tanmateix, hem de restar atentes al que succeeixi en les properes hores en funció que el període d'esmenes, com els deia, resta encara obert. Òbviament, estarem a l'espera de quina és la reacció del govern a l'Estat, de quina és la reacció del propi Tribunal Constitucional i si segueix o no en la línia de seguir coartant o limitant els drets de llibertat d'expressió i de participació política de lliure debat en el Parlament i, si fos el cas, també reaccionarem en conseqüència. Bé, en tercer lloc, i per acabar, el tercer tema que els volíem plantejar avui és, novament, posar en valor, començant per la mobilització que va haver-hi el diumenge passat a Barcelona, tota la campanya de crítica i d'oposició a la llei Aragonès que s'està desenvolupant en el nostre país. I diem posar en valor, especialment a partir de la manifestació que es va produir el diumenge passat, perquè és la que posa en evidència sobre la taula que més de 80 entitats socials, sindicals, de tota mena, en aquests moments formen part d'una plataforma potent i cohesionada que posa en qüestió aquesta llei Aragonès i en demana la retirada. Senyalo això perquè des d'alguns opinadors o des d'alguns focus s'ha intentat situar aquesta polèmica, aquest debat, com una controvèrsia senyida estrictament al joc polític i parlamentari entre Esquerra Republicana i la CUP Crida Constituent. No és així, és obvi, i tant, que la CUP participa i en plena convicció en aquesta plataforma, però aquest debat i aquesta controvèrsia va molt més enllà i en aquests moments situa en un cantó el govern i per una altra banda a multitud de col·lectius, d'entitats socials, d'usuaris, d'usuàries, d'afectats i afectades pel que pot ser l'eventual aprovació i aplicació d'aquesta llei, perquè el que està en joc és quin model de serveis públics tenim i tindrem en el futur en el nostre país. Quin model de serveis a les persones, aquells que són bàsics per la cura de les persones, aquells que són bàsics per tal de poder gaudir de drets fonamentals, com és l'educació, com és la salut, com és la cura i l'atenció social i sanitària, això és el que està en joc en aquests moments. Quin model tenim i quin model tindrem? I això en un moment en què ens trobem sobre la taula amb un doble repte o amb un doble debat. Per un cantó, una situació de crisi i d'emergència social que pensem que malauradament es pot accentuar amb la recessió econòmica que pot arribar i que òbviament posa en qüestió novament quins seran els recursos que eventualment es podrien retallar en la seva aplicació als serveis públics i als serveis bàsics. Quina serà la nova onada de privatitzacions que pot acompanyar eventualment una crisi, perquè el que estem acostumats i acostumades és que quan hi ha crisi el que es fa és un pas endavant en la privatització, no només en la retallada, sinó també en la privatització. Per tant, estem en un moment de repte, d'emergència, de crisi, que pot augmentar encara més, i el que hem de fer precisament és construir un mur, crear un mur per evitar retallades, per evitar retrocessos i per tal d'evitar noves privatitzacions. Davant d'això, què caldria fer? El que caldria fer és blindar els serveis públics, la seva gestió, els seus recursos i els seus pressupostos. Com? En tot cas, amb una llei d'internalitzacions, és a dir, una llei que garantís el retorn a mans públiques d'allò que ha estat privatitzat i la garantia de que allò que està en mans públiques no serà novament privatitzat. En lloc d'això, el que ens trobem és una llei Aragonès que el que fa és consagrar, confirmar i, en tot cas, regular això, un mercat regulat de serveis públics, de serveis socials, absolutament vulnerables a les conjuntures pressupostàries i absolutament vulnerables a les crisis. A més, i com sabem, sempre que dels serveis públics, dels serveis socials, dels serveis bàsics, se'n fa negoci, com és el cas, la llei Aragonès pretén un negoci regulat, passen dues coses, que allò que es converteix en benefici per a les empreses evidentment es sostreu de la qualitat del servei, del nombre de persones ateses i de la qualitat del servei i es sostreu del salari i de les condicions de treball de les persones que presten aquests serveis. Això és així. Per tant, l'única manera de que el 100% del recurs vagi a les persones ateses i vagi a la dignitat de les condicions de treball és que no sigui negoci. Per tant, aquest
també és un repte que la llei aragonès no aborda, al contrari, empitjora les coses. Però, i per acabar, hi ha un segon repte i un segon debat. En un temps en què estem parlant de sobirania nacional, de sobirania política sobre els recursos del país, també seria una ocasió per iniciar un procés d'internalitzacions, és a dir, de recuperar per allò públic, per tant, per la sobirania nacional, allò que està en mans privades, començant pels recursos estratègics, pels recursos bàsics i pels serveis bàsics d'un país. Altrament, com es vol exercir l'autodeterminació, com es vol construir la sobirania, quan els recursos bàsics estan en mans d'empreses o de gestores absolutament privades, algunes d'elles directe o indirectament formant part de l'IBEX 35, etc. Per tant, davant d'un debat sobre la sobirania nacional, també entenem que seria una ocasió per fer una llei d'internalitzacions. Davant d'això el que ens trobem és amb una llei aragonès que el que fa és consagrar, confirmar un model de concertació, de privatització i vulnerable als canvis pressupostaris i a les crisis. I és per això que aquest moviment social ampli i plural de la plataforma contra la llei aragonès s'hi oposa. I bé, crec que aquests són els tres punts que volíem plantejar i amb molt de gust, si és possible, respondrem a les vostres qüestions. Jo li volia fer un parell de preguntes. Una sobre l'esmena que han presentat, no sé si tenien en compte que era una proposta de resolució conjunta amb Esquerra i Junts per Catalunya, si n'han parlat, si tenen algun feedback respecte a aquesta qüestió. I l'altra és que avui el govern, la consellera de Presidència, ha anunciat que en principi, a principis del mes que ve, reunirà l'espai de diàleg. Em sembla que l'última que es va fer, la CUP no hi va participar, no sé si teniu intenció d'anar-hi o no. Miri, respecte a la primera qüestió, dir-li que nosaltres, abans de registrar la nostra esmena a aquesta proposta de resolució, en vam informar i posar al corrent degudament a la presidència del Parlament, a la presidència de la mesa del Parlament, i per tant, diguéssim, abans de registrar-la en vam informar a la institució de la presidència del Parlament. Per tant, diguéssim, quan ho vam fer, com a mínim un actor important i fonamental, no?, tant per la seva tramitació com per les conseqüències que això pot tenir, n'estava avisat. Amb tot, insisteixo, nosaltres preveiem la possibilitat que en la Junta de Portaveus d'avui es veiés la possibilitat d'incloure o no aquesta PR en el proper ple del Parlament. Òbviament, nosaltres hem votat a favor de que així sigui, però ens volíem assegurar i garantir que, com a mínim, la nostra esmena estava tramitada. Amb tot, insisteixo, el període d'esmenes està obert fins al dia 21 i, per tant, encara hi ha la possibilitat amb tots els grups de parlar per tal de consolidar aquesta proposta de resolució. Pel que fa a la taula de diàleg, n'hem tingut notícia avui, en el mateix moment que vostès, i en principi serà una qüestió sobre la que haurem de parlar, sobre la que haurem de reflexionar internament i prendre una decisió. Per tant, no els hi puc dir res en ferm ni en definitiu sobre una qüestió que encara no hem pogut debatre i sobre la qual no hem pogut prendre una decisió ferma. Ara, els he de dir que si, com em temo, no?, com probablement serà, les condicions i els termes en què es convoca aquesta taula són els mateixos que la van convocar en la vegada anterior i en aquell moment vam dir que no, doncs en aquests moments probablement en fi, no tinguem motius afegits per canviar de posició. De totes maneres, li he de dir que això és una opinió personal, no té més valor que això, i és la CUP qui haurà de debatre i decidir si anem o no hi anem. Però aprofito l'ocasió per dir-los, vostès saben que nosaltres sempre estem disposats a parlar de diàleg i de negociació. Òbviament, el conflicte polític, el conflicte democràtic que hi ha entre el nostre país i l'Estat espanyol, al final es resoldrà dialogant i es resoldrà negociant. Com sempre diem, segurament en un espai de naturalesa multilateral i internacional, sense negar la bilateralitat del conflicte, però possiblement el marc resolutiu haurà d'anar, perquè sigui eficient, més enllà de la bilateralitat. D'aquí, aleshores, queda un llarg recorregut de lluita, de conflicte, de confrontació, de mobilització, per tal de crear les condicions perquè aquest moviment resolutiu arribi, és a dir,
per tal de vèncer políticament a l'Estat i crear les condicions d'una sortida democràtica que reconeixi l'autodeterminació, l'amnistia i els drets civils i polítics per a tothom. Nosaltres, tot allò que sigui parlar sobre això, assistirem a tots els fòrums, si és per parlar de resolució democràtica del conflicte, que vol dir autodeterminació, amnistia i drets civils. Si no és per parlar d'això, possiblement nosaltres trobarem poques motivacions o pocs incentius, però encara ho hem de decidir. Sí, bona tarda. Un parell de qüestions. La primera, si ens podria valorar l'informe d'amnistia que han presentat aquest matí, que demana la llibertat immediata dels Jordis i que se'ls tregui els càrrecs de sedició. Això per una banda, i per l'altra, del tema de l'esmena, no m'ha quedat clar l'articulat. És a dir, vosaltres demaneu, o sigui, es rebutja la decisió del TC i poseu entre cometes, diguéssim, el punt 11 que ha suspès, o també es reitera el punt 11, en el sentit que si es rebutja el que diu el TC, segurament no tindria conseqüències penals, però si es torna a reiterar aquell punt o s'afegeix un altre cop aquell punt reiterant el que es pot parlar d'autodeterminació i de la monarquia, això sí que podria tenir conseqüències, per saber ben bé per on anem. Gràcies. Començant per la segona qüestió, propostes de resolució, mocions, refermant-nos en el dret a l'autodeterminació, en la plena sobirania del Parlament, en la primacia de les decisions del Parlament de Catalunya per sobre de qualsevol altra institució aliena, qualsevol institució de l'Estat, per tant, afirmant la prioritat de les decisions del Parlament per sobre de les decisions del Tribunal Constitucional. Reprovacions de la monarquia, mocions i propostes de resolució en aquest sentit, n'hem aprovat ja moltes i quan es caigui, en el futur, si es cau, en tornarem a aprovar. Des del nostre punt de vista, el que ara està en tela de judici, el moll de l'os de la discussió del debat, és quines són les llibertats i les restriccions que té el Parlament de Catalunya. Si és un Parlament totalment intervingut políticament, no només financerament, no només pel 155 encobert, sinó per la limitació de debats que s'hi poden produir, o si és un Parlament on es respecta la llibertat d'expressió, la llibertat ideològica, la llibertat de participació, com hi ha altres parlaments en el món. Aquesta és la qüestió fonamental. Quin és el capteniment de l'Estat respecte a les llibertats polítiques fonamentals d'electes i d'electors i electores? Aquesta ens sembla que és la qüestió fonamental. Per tant, nosaltres amb aquesta esmena intentem focalitzar, puntualitzar i atacar aquesta qüestió bàsica. Per tant, efectivament, tal com vostè deia, crec que ho havia entès bé, literalment en l'esmena diem el Parlament de Catalunya rebutja la suspensió parcial acordada pel Tribunal Constitucional el 5 de novembre del 19 relativa a l'incís de l'apartat 11 que consta en la present proposta de resolució. Dos punts i citem entre comillat. I respecte a la primera pregunta que era l'amnistia. Bé, nosaltres hem de valorar molt positivament que una organització no governamental internacional de caire global i absolutament de referència en matèria de defensa dels drets humans, drets civils i polítics i en especial de les persones que pateixen presó, persecució o repressió, afirmin de forma taxativa i rotunda que Jordi Cuixart i Jordi Sánchez han de sortir de la presó. És una afirmació rotunda, contundent i que no deixa peu a interpretacions. Amnistia Internacional demana que des de ja Jordi Sánchez i Jordi Cuixart estiguin a la presó. Considera que el delicte de sedició de que se'ls acusa és impertinent en aquest cas i a més adverteix del perill que això pot suposar a posteriori per la llibertat d'expressió, de manifestació i de reunió. Per tant, és un informe contundent que se suma a d'altres que han vingut de comitès de Nacions Unides, etcètera, etcètera, diversos pronunciaments internacionals des del món jurídic i polític i d'instàncies internacionals que van en el mateix sentit. Per tant, entenem que això, diguéssim, és una victòria política dels drets civils i dels drets polítics i és un avís o una derrota, no?, de l'Estat espanyol i de la seva judicatura. Esperem que l'Estat espanyol, que en moltes ocasions ha instat altres estats a complir els mandats d'Amnistia Internacional, ara s'apliqui a si mateix aquesta decisió.
hem sentit els portaveus de l'Estat i del govern en diverses ocasions clamant o apel·lant al compliment de les decisions d'Amnistia Internacional. Doncs bé, esperem que ara l'Estat espanyol ho compleixi. I esperem que això vagi creixent, aquesta onada, no?, de defensa dels drets civils i polítics i de qüestionament de la mancança democràtica de l'Estat espanyol a la seva institució judicial. Sí, jo volia saber quina és la relació entre la CUP i Tsunami Democràtic, si alguns membres de la CUP en formen part i que li sembla que David Fernández hagi deixat entendre a través de Twitter que en forma part. Gràcies. Miri, la relació de la CUP en Tsunami Democràtic és cap. I com centenars de milers de persones en aquest país, doncs moltes persones de la CUP, celebrem les seves iniciatives, les seves propostes i les seguim i participem amb convicció i entusiasme. Però vostè estaria més aviat orgullós o més aviat decepcionat si algú de la CUP en formés part? No puc estar orgullós o decebut de quelcom que no és el cas. Ningú en nom i representació de la CUP forma part del Tsunami. No sé si podem fer valoració en castellà del tema de la PR, l'esmena que heu introduït i què voleu aconseguir o reivindicar amb això en tot cas. Uh-huh. Val. Sí, amb això acabem? Val. Bien, en relación a la propuesta de resolución conjunta de la CUP Crida Constituent, el Grup Republicà i Junts per Catalunya, que forma parte de la respuesta institucional a la sentencia del Tribunal Supremo, como saben ustedes, el Tribunal Constitucional el día 5 de noviembre comunicó que anulaba el apartado 11, el capítulo 11, que es un capítulo que en resumen insiste en el derecho del Parlamento a discutir, a debatir y a tomar decisiones relativas a la revocación de la monarquía y al derecho, al ejercicio del derecho a la autodeterminación y de la soberanía nacional y de nuestro Parlamento. Una vez más, creemos que esto pone sobre la mesa cómo el Estado considera el margen de libertades civiles y políticas del Parlamento de Cataluña, de sus electos y electas y de sus electores y electoras. Esta es la cuestión que está en discusión. Si el Parlamento es un Parlamento no solo intervenido, sino absolutamente coartado y limitado, si es simplemente un órgano de descentralización administrativa para algunas competencias o es un órgano que expresa la voluntad política de la ciudadanía de Cataluña. Esta es una cuestión básica y, por tanto, ¿en qué medida son libres o no el ejercicio de la libertad de expresión, de la libertad ideológica y de participación? Esta es la cuestión básica. En este sentido, la CUP ha presentado una enmienda que intenta incidir, ahondar o repercutir en esta cuestión fundamental. Y en este sentido, la enmienda que se ha presentado es una enmienda de adicción, indica que, o propone que, el Parlamento rechace la suspensión parcial acordada por el Tribunal Constitucional el 5 de noviembre del 19 relativa al apartado 11, que constaba en la propuesta de resolución y se cita, entre comillas, el texto censurado por el Tribunal Constitucional. Nos parece que esto pone sobre la mesa el debate fundamental que tenemos en estos momentos, entre otras cosas porque cómo vamos a resolver el conflicto democráticamente, cómo vamos a dialogar y a negociar si una parte no tiene libertad de expresión y de diálogo, si una parte no tiene libertad para expresar su posición política donde reside la soberanía del pueblo, que es en el Parlamento de Cataluña. Esta es una cuestión fundamental y que precede a las que vendrán luego. ¿Sí? Doncs gràcies.